Bé, aquesta matinada, a les 6:30, bueno, més aviat a les 6:40 de la matinada, han vingut els Mossos d'Esquadra a Can Vies, han trencat la porta i han començat amb un fort dispositiu policial, han retingut a les 6 persones que dormien a dins del centre social autogestionat, alegant doncs, que, bueno, que aquesta matinada s'havien produït 6 detencions arreu del territori català, relacionats amb uns fets que van ocórrer el 12 d'octubre, però bueno, això ha sigut l'excusa per entrar dintre del centre social autogestionat i començar doncs, amb un fort registre policial. Ens arriben informacions des de dins que diuen que estan agafant moltíssimes llibretes, discs durs, ordenadors, i a hores d'ara ja porten més de 7 hores amb un fort desplegament desmesurat. Hi ha molta policia pel barri, està el barri assetjat. També remarcar doncs, que hi ha 6 persones retingudes a dins, però a part també ens solidaritzem amb les 6 persones que han detingut aquesta matinada. I totes les entitats del barri de Sants ens estan donant suport a Can Vies, que aquest any farà 17 anys que està al barri de Sants i que és un focus d'activitat política, social i cultural brutal. O sigui, les detencions han sigut per uns incidents que van passar el 12 d'octubre, que hi havia un grup de persones feixistes que van acudir a l'acte que es va celebrar a Montjuïc i sembla bé que va haver-hi un enfrontament després entre aquests feixistes que estaven provocant al carrer i grups antifeixistes. Per tant, un cop més també veiem que la policia es fica al costat dels feixistes i no de les persones antifeixistes.